Com serien uns Estats Units d'Europa? Queda't al vídeo que t'explico per què hauria de ser una realitat. Quan penso en Europa, penso en diversitat, en llengües, en cultures, en històries. Però també penso en reptes globals, el canvi climàtic, la seguretat, la tecnologia... I cap país pot fer-ho sol. Un sistema federal faria de la Unió Europea més democràtica i transparent. Les decisions es prendrien a nivell europeu, però amb més participació de les regions i dels ciutadans. A més, seria més eficient econòmicament. Imagina una Europa amb un pressupost suficient per invertir en educació, innovació i seguretat. Alguns creuen que això comportaria perdre massa sobirania, però per mi, perdre sobirania de debò és quedar-nos fragmentats i en mans estrangeres com la dels Estats Units, Rússia o la Xina. I és que per no perdre la sobirania europea, les decisions s'han de prendre des d'aquí, des d'Europa. Un gran analista va dir que Europa es dividia en països petits i països que no saben que són petits. En un sistema cada dia més global, els països petits, com ho som tots els europeus, cada dia tenim menys coses a dir. Per això, l'única manera de dir la nostra i poder defensar la nostra posició és unir-nos com una autèntica federació. Soc federalista europeu perquè crec que una Europa més unida és una Europa més forta, més justa i més democràtica. I tu, com t'imagines el futur de la Unió Europea? Deixa'm uns comentaris.